Els nets. Jo, com els dic, el serrallo a casa meva està a punt pel balcó. Moltes gràcies, moltes gràcies. Moltes gràcies. Soc del 31, soc de la revolució. Sí, que lluito per això, perquè aquell any vaig néixer el 31 a veure si al final quan aniré a Breno ho sabia. República Republicana.